I llavors, en el món nou, és que clar, és que el problema és que la gent, quan dius això de la independència de Catalunya i tothom s'apunta i diu, que guai, no sé què, no ho saben, que també hi ha coses negatives. Per exemple, és obligatori mirar a nosaltres cada dia. Per exemple, no ho saben, això. Sí, no hi haurà telenotícies, hi haurà això. Clar, exacte. Només això tot el dia a la tele. Posa la tele només això amb música marcial d'aquesta. No, però vull dir, vull disculpar-me perquè pensava que començaves amb aquells moments quan... És que hem vist moltes vegades amb el podcast, tio, que després perds el control i vas contra les ties de tot la vida i jo... Ja hi tornes, tio? No t'acabo de dir que no? No, ja ho sé, però no ho estàs fent, això. Però pensava que... Per un moment pensava que anaves a... Això, com pensar maneres de matar-les tot de cop i tot això, no? Això és una altra cosa, vale. I aquesta tia on és? En Sant Sadurní? No, a Martorell. A Martorell? A Martorell hi ha un dentista que ho fan fatal, això sí, però com que la tia està bona vas fins a Martorell. No, bona, o sigui, és una delicadesa de... És guapíssima, guapíssima. I què, has fet servir les teves tècniques? He intentat posar en pràctica una mica els recursos que amb aquesta llarga experiència, no llarga però considerable ja experiència de la vida que anem tenint, doncs has anat acumulant. Hola, què tal? Com va? És dura la feina de dentista. Una altra marca sobre la cama, no? Per posar, clar, perquè si trobes espai. Del revòlver. Sí, clar, si trobes espai perquè està tot ple, no? Clar. Doncs tampoc et pensis, res de l'altre món. Però qui sap, Però sí, entaular una mica de... Sí, qui sap. Quan estàs allà al dentista i tenen allà en aquella cadira amb la boca oberta... Clar, aquesta és una altra, perquè tu arribes allà i et fas una mica el charming guy, no? Sí. I tal i qual... Que tu ho fas tan bé, però... Jo, això no se'm dona malament, no? Bueno, potser és l'única cosa que fas bé. T'interesses per la seva feina, intentes establir paral·lelismes entre la seva feina i la teva, no? Volem dir... Ell dius, no, tu també estàs... I has vist quan has entrat que t'ha mirat el cap o no? Perquè, sí, però... Clar, això és el moment, no? Perquè, clar, quan mira el cap vols dir la part superior del cap. Si veu que ets un calvo i tal, i tu vas dir fa fàstic i no sé què, saps? Però no totes, no totes. No sóc exactament calvo, no? No tinc molt cabell. No, és una cosa encara que espanta una mica més que ser calvo. Total. Tinc com una molsa. Com un líquen, com uns líquens. Exacte, això. Saps com la tundra? Sí. Com a la tundra que creix aquella mena d'herbeta. I un esquimal aquí amb un forat. Exacte, sí. Pescant. I tot. No sé. Però no li va... Clar, però es pot desanimar això, Sí, és possible que s'hagi desanimat, però... no era un d'aquelles que no li agrada els calvos. Bueno, una dona normal, diguéssim. Era una persona com una altra. Per petit. Jo he intentat crear un vincle perquè... Sí, però com saps que no és només sent professional i realment ha reaccionat als teus encants? És que no demano més que això, Vull dir, jo l'únic que vull d'aquella persona és que entre en aquest cas ella i jo hi hagi un corrent de simpatia que faciliti la feina que ha de fer. Clar. I si ho passes bé a sobre, vull dir millor. Què tal? Doncs em poso aquí... Però no t'has posat massa xulo, no? Una miqueta, ara tampoc... Bueno, una miqueta sí, però massa no, tio. No, però he intentat lo normal, vull dir... I què, potser podem fer un cafè després aquí a la cafeteria i parlar una mica de Martorell, que és jo fa poc que m'he instal·lat aquí. Però tio, els dentistes no tenen... Perdona. No, Antoni. No, estava pensant que els dentistes vols dir que han d'esperar bastant, no? Quan fan coses han d'esperar que s'assequi no sé què, no sé quantos. Aquesta és una altra. Que tu vas amb el teu rotllo de charming guy, te sentes allà i llavors et diuen obri la boca, sisplau. I estan avorrit i et fan coses. No, et foten una aspiradora dintre la boca i tu perds tota la dignitat en un moment. Hombre, en aquell moment. Tot l'encant. I tota aquesta bona feina que has fet. Se'n va en orris, tio, perquè allò comença... I tu comences a fer... I et veu així, on se'n va? I al moment que et donen un xute i estàs inconscient, tio, imagina que deuen pintar la cara com una pallasso i... Què vols dir? Amb els empleats allà, tots allà. Aprofitant l'anestèsia, no? Allò et diu... No, vaig fer una miqueta d'anestèsia perquè no et faci mal. Ara deixa a mi córrer sobre la seva cara. I clar, t'adormen, tu estàs allà, bueno, doncs ja prendrem un cafè... I t'adorms. I llavors, què? Abusen de tu. Tu has dormit pensant que la pròxima vegada que la veus serà al teu llit, però realment el que passa és que ell està fotent... De fet, jo n'he tingut
la consciència de que m'he dormit. Jo ni sé que m'he dormit. No, tu estàs dormint pensant que esteu allà en una cafeteria, parlant i tal, i ell ja està rient. Tot que dius, riu, no? Sí. Encara que dius que... vaig veure que la bolsa espatllarà demà i no sé... Hosti, que bo. I tu canta, no? Tu estàs imaginant això, però realment el que està passant, i una festa allà dins, no? I he tingut una idea que fins i tot aquesta tia, qui sap si no lloga el teu cos? Què vols dir? Que lloga el teu cos així. Què vols dir, el meu cos? Quan estàs inconscient... que pot ser que té una agència, que la gent que necessiten cossos... O sigui, que no només la tia m'anestèsia i després convida els seus companys a que vinguin a córrer sobre la meva cara i a penetrar-me de totes les maneres, incloent els seus animals de companyia. Sí, i escrivint coses aquí, m'agrada xupar polles aquí amb una fletxa, no? Aquí, tot I tirant-me fire i productes a sobre. Clar, i posant el teu cos en postures diferents, postures gracioses, no? Sí, clar, recordant. Especialment el de quatre grapes, perquè mentre que, no sé, juguen dardos amb una cosa que tenen allà, saps? I imagina que és el Tiana, no? Pues no, però clar, tenen una oportunitat de fer calés, tio, perquè clar, quan estàs allà, saps, i han fet la feina i tal, pues per què no lloguen el teu cos a gent que necessita... Per exemple, aquella pel·lícula que el tio està mort i van per tot arreu amb aquest tio que està mort, el Bernis, Weekend at Bernis, no? Sí. Doncs, per exemple, aquella pel·lícula, si estan fent una pel·lícula d'aquestes, perfecte, necessitem un actor no sé què, que sembla un mort. Doncs pues mira, tinc un aquí, 1.000 euros, saps? Sí, o necessitem morts per, jo què sé, una pel·lícula d'un holocausto nuclear. Clar. Em lloguen a mi, em transporten, em posen dintre un embalatge, m'envien en avió a, jo què sé, al país, a Polònia. Les dues coses, si el lligues bé tot, i avui en dia hi ha uns instruments d'internet que són molt poderosos de poder organitzar tot, podries anar des de Suècia, on has filmat això de... Llavors, directament a Moscou, on necessiten per allò, i després a Tehran... Hi ha molta gent que pot necessitar un cos. Molta gent pot necessitar un cos. I no és fàcil, aconseguir un cos. No, tio, no. No és gens fàcil. I una persona conscient que queixarà i no sé què, això no, i no sé què, no sé quantos, millor inconscient que no saben el que està passant. Es poden fer quartos. Al Teheran, a l'Iran, per exemple, quan fan aquelles manifestacions amb els de contra els Estats Units i tenen el George Bush, no? Aquells peleles. Podrien posar un pal aquí, sota el braç i tal, i llavors poden pujar amb una careta del George Bush, no? I cremen a sobre. Saps? Per exemple, i clar, coses, evidentment, clar, els perpetits, tio. Home, esclar. Això és el que faria jo. Mira, vull un cos, necessito un cos durant 4 hores al meu garatge. Aquí hi ha un mercat. La meva dona ha portat els nens a Sabadell, tinc 4 hores lliures, ja les ties aquelles de Vilafranca, no sé què, que ja ja l'he fet de tot amb elles, vull dir, no em queda res. Necessito un home de 45 anys, inconscient ara mateix, i perquè, mira, tinc coses a fer amb ell al garatge, no? El dentista de Martorell te'l subministra. Exacte, des de Moscou. A través d'una pàgina web te'l subministra. I a més hi ha tantes avions i no sé què que està fent passades ara que es poden col·locar en un lloc allà que està portant, jo què sé, vedella d'Argentina. Saps? Per exemple, mira, tenim un lloc per una capsa petita. Sí, va, posa-li. O també poden portar en el passatge, pots anar amb una persona del dentista de Martorell que et porti com si fossis un parent seu que no es troba gaire bé. Clar. I te senten allà i estàs viatjant com un viatger més. Exacte. No, es pot fer. Es podria fer, Si tots els dentistes de Catalunya es posen d'acord amb una xarxa i sempre hi ha un cost disponible i no sé què durant tant temps i no sé què, podria muntar una cosa guapo, Jo crec que podria ser que hauríem d'anar per als dentistes venent això com una idea de veure què pensen i tal, saps? Els presentes un dossier, fas una mica de dossier. Hombre, perquè clar, a aquests li agraden els diners. Però clar, després ja n'hi ha prou, fins a un cert punt, perquè en algun moment t'han de tornar cap a casa. Jo he de poder tornar a casa meva amb la meva família, tio, m'entens? Sí, és massa... Perquè si no em queixaria, si no els denunciaria. Si són 20 anys, per exemple, i tornes, 20 anys després la teva filla té 28 anys, tio, i no sé què. No, però això se solucionaria en 3 dies, no? Entre anar a Moscou... Un tope. Necessitem un tope de 2 o 3 dies
I ja està, i a partir d'aquí ja estàs prenent el pèl, tio, ja tornes el cos cap aquí, perquè l'hem de rentar, l'hem de posar bé, l'hem de tornar al seu lloc. Clar, em renten bé... No, què va, tio, estàs sent conscient, et foten allà al pati, agafen la manguera i et foten una mangarassa, tio, i ja està, perquè estàs... Tu què saps? Em foten una esterrejada amb la manguera, allò que et toca l'aigua aquí i la força de l'aigua mou el teu cos pel pati. I la galtes de forma... Amb el cap tonant contra la paret del pati, no? Et donen una bona mangarassa, et pengen a secar i tal, i després et posen la roba... És un avantatge ser calvo perquè s'asseca molt de pressa. Sí, exacte. Doncs pot ser que pots tenir una secció que sigui calvos. Clar, exacte. Que només estem buscant calvos. Que serien més econòmics, clar. Clar. I després et tornen a posar... Et tornen a vestir, et tornen a situar a la cadira, t'injecten l'antídot, i tu tornes en si, i bueno, què? Com està, senyor? I aquí és on fas el reticul. T'he fet una mica de mal? No, hosti, tens unes mans, nena, tens unes mans d'àngel. Jo no sé que fa 10 hores... L'última cosa que sabies tu és parlar d'anar a fer un cafè. Clar, i jo no sé que he passat per l'Iran fent de pelele del George Bush mentre em cremaven els integristes, ni que he estat en una festa de pervertits en un sòtano d'Àustria. No ho saps que el museu de cera de Johannesburg que han tingut allà durant el dia mentre que netejaven el de Nelson Mandela. Exacte, m'han maquillat de Nelson Mandela i m'han posat allà. Han de fer alguna cosa, no? Clar, s'ha de netejar el Nelson Mandela. Sempre he dit això, És com un dit, saps? És un dit anglès, crec, que s'ha de netejar el Nelson Mandela. Per classes d'anatomia a les universitats. Clar, també va superbé per als artistes. Sí, com a model. Exacte. En vez d'agafar aquell nino d'Ikea, pots jugar a mi. Sí, però sempre fotem el mateix, tio. Diem amb aquests que estan mirant ara les bones idees i ara llavors ens les prenen. Haurem de callar una mica, no? I jo quan em desperto amb la noia segueixo anant de sobradet, no? Bueno, què, aquest cafè? Clar. Ell ja sabent què t'ha passat i tu anant de quai, hòstia. Què farem el cafè o no al final algun dia? Va, que vull que m'expliquis com tu fas per arrencar els queixals. No pots tornar a aquell dentista, mai. Hòstia, no crec que hi torni, No, però torna l'adreç perquè jo sí que